tots i a totes. Bueno, gràcies per haver vingut i gràcies a Miquel per deixar-se enredar. Gràcies, Miquel. Us enredam de veres, no? Sí, i a més avui Miquel tenim notícies fresques, o sigui que ara m'ho escolta. Bueno, jo m'ho van demanar si podia explicar un poc el tema aquest de la carretera, com havia anat i com estava. Jo us explicaré el que sé i si voleu després fem una mica de debat i això. Bueno, ho coneixeu tots, estem ratllant que es vol intervenir damunt la principal carretera de Menorca, que aquí coneixem com carretera general o carretera NE1, que va de Maó fins a Ciutadella. Un dels temes que nosaltres hem resaltat sempre és que la carretera és el mirador més habitual de Silla. És a dir, la majoria de nosaltres, la majoria dels visitants, veiem Menorca des de la carretera general, perquè hi passam sistemàticament quan volem anar davant de Salva. Per tant, la percepció paisatgística que tu tens des de la carretera és important. I aquests llocs que han treballat el tema de paisatge ho tenen claríssim, sempre. Que les carreteres són un espai que s'ha de controlar. Aquesta intervenció que s'està plantejant amb la carretera ve d'un conveni que es va signar ja fa uns anys entre el Ministeri de Foment. Primer es va firmar entre el Ministeri de Foment i el Govern Balear. Després, quan les competències en carreteres es van traspassar als Consells Insulars, es va signar amb els Consells Insulars. I és un conveni que s'ha anat revisant i prorrogant 7 o 8 vegades. Bastant habitual entre les administracions, que les coses s'enreden i tal, i se tornen a muntar. El darrer, diguéssim, maneig que hi havia del 2014, el plantejament era bàsicament dividir la carretera en 4 trams: Maó, Mercadal, Ferreria, Ciutadella, i per cada tram hi havia 7,5 milions d'euros. Originàriament el projecte, el conveni era més gran, però la variant de Ferreries també es va fer en base a aquest conveni, que és una cosa que executada i acabada, diguéssim, i la variant de Ferreries en van anar 33 milions d'euros. Llavors ara teníem 7,5 milions per cada tram, i això era el que hi havia, el que hi ha artificial, diguéssim. I dels diferents trams aquests, els que es va tramitar i adjudicar sobre, diguéssim, estat és de Maó. Els altres estan en tràmit encara, però no estan adjudicats. No sé si ho veureu alguns d'aquests. Sí. Dóna més decisió. Bon, per aquí, potser us podeu saber. Bueno, això és el conveni, que ho podeu trobar. Bueno, el butlletí oficial ha anat sortint i s'han anat fent les diferents pròrrogues aquestes del 2011 amb el Govern Balear i amb el Consell Insular, on se plantegen això. I el 2011, quan hi ha el canvi de govern, les eleccions van ser a maig del 2011, i del poc després es va convocar una espècie de concurs d'idees, és una contracta per prestació de serveis, perquè la gent que volia presentar-se les consultories d'enginyeria, diguéssim, que es volguessin presentar per optar en el tram de Maó, s'ha de fer una espècie de concurs obert. S'hi van presentar 17 propostes, se van valorar, i de les 17 propostes va sortir elegida una, que es diu l'Empresa Mediterrània d'Enginyeria Civil. Això és acte del Consell Insular, on s'adjudica a sobre en aquesta gent. S'adjudica el projecte. Sí, som mateix. Boníssim. Que plantejava a grans trets aquest projecte guanyador. Hi havia 17 propostes i es va elegir aquesta. El projecte guanyador plantejava, si això és Mo i això és Lo, plantejava ampliar la rotonda que ja existeix a la carretera de l'aeroport, diguéssim. Sabeu que ara és una rotonda que deixa un carril lliure i plantejaven agafar aquest carril també. Després plantejava en el camí de Rafal Rubí amb el Caïdós, plantejava un soterrament d'aquest camí, perquè diu que bàsicament sempre per bicicletes, cavalls i demés, i van fer un pas soterrani perquè aquesta gent no tingués problemes. A l'entrada de l'Argentina es dibuixava això que ells diuen una ametla lateral, que és un sistema per poder donar la volta, diguéssim.
per poder fer canvis de sentit. Sabeu que aquí a l'Argentina ja està dotat de 3 carrils, hi ha un carril central d'espera per a l'esquerra. I aquí hi havia la demanda dels veïns de l'Argentina que hi pogués entrar l'autobús, que poguessin emprar el servei d'autobús. I llavors això estava pensat perquè l'autobús pogués donar la volta i evidentment tots els altres coses. I a l'entrada de l'Om, en el creuer de la carretera amb l'Espolígono, diguéssim, plantejava una gran rotonda en superfície, en la mateixa superfície carretera. Per tant, era una rotonda on tu tenies vies de frenar, diguéssim, i voltant. I si volies entrar en el poble entraves, i si no, seguies per la carretera general. Això són les propostes que contemplava el projecte guanyador ja des del punt de vista tècnic. Què va passar? Que aquest projecte guanyador el vam posar dins els despatxos, que va estar 4 o 5 mesos, i quan va sortir, les propostes que hi havia eren aquestes. Afegir una rotonda a l'entrada del polígono de Mont, la volta de la Dragonera, ja hi ha la subestació elèctrica, i d'allà es plantejava una rotonda perquè fos més fàcil entrar i sortir per aquella banda. Mantenien l'ampliació de la rotonda de l'aeroport, però després aquí apareixia a una recta on no hi ha cap camí ni res, una rotonda doble nivell. Hi havia d'alçar la carretera i llavors havies de fer carrils de baixada i pujada amb una rotonda baix, com el que es va fer a la variant de Ferreries. I doncs hi havia un aquí, que és de l'hora Viniai, diguéssim. Això seria el creuer de Rafal Rubí i el Rius, també hi havia una altra rotonda de bon nivell. A l'Argentina se'n posava una altra i a l'Ou se'n posava una altra. Doncs d'aquell projecte tècnic escollit de la proposta, el que va sortir va ser això. Aquí va començar la polèmica, perquè ara com és que surten aquestes grans rotondes, perquè aquestes van molt seguides i pràcticament surts d'una, fas un trajecte de tornes amb una altra, perquè aquest sistema avui en dia t'obliguen ja que si fas això tens que fer carrils per separar-te. Llavors, abans i després, la carretera tindria 4 carrils, 2 dels quals serien per anar a la rotonda o per sortir de la rotonda. Això significava un concepte de carretera bastant diferent des que s'havia elegit en el projecte. Els models de rotonda que dibuixaven eren aquests, això està estret del projecte que va treure el Consell Solar, que és aquest sistema, que la carretera passa per damunt i tens una gran rotonda baix amb els carrils d'entrada i pujada. Clar, això que deia de la percepció paisatgística canvia bastant, perquè tu quan passes per aquí el que veus són els carrils que baixen i pugen. I això seria una altra perspectiva d'un dibuix estret també del mateix projecte. O sigui, que del projecte tècnic elegit inicialment es va passar a això. Significava 6 rotondes amb 9 km i mig i 4 d'aquestes rotondes a doble nivell. I això és el que destapa la polèmica. Pensarà molta gent que considera que això no està bé, no sé quantos. No només gent del món que sempre s'ha mogut en temes ambientals, sinó que empresaris del món turístic i gent de tota casta d'aquesta que no havia mobilitzat mai van començar a entrar en contacte perquè trobaven que això era un error estratègic per no. Això és un altre punt de vista, això seria la carretera actual, diguéssim, i així és com quedaria amb els projectes. Bueno, això és com ho són nous, però aquesta és la rotonda de Viniai, si te fixes no va al món, això. Sí, sí. És la rotonda que ells dibuixaven, un dibuix d'una recreació, en el projecte inicial. Vale, sí. Bueno, les obres van començar, i això ja ho coneixeu tots, ja ho heu dit, més o menys, que està passant. Clar, les zones aquestes que havien de fer sols, és una vista de dalt, perquè vegeu l'amplitud que implica una rotonda d'aquestes a doble nivell. Això és la carretera de l'Argentina, que ja té carril enmig, diguéssim, i això és l'amplada que es necessita per poder fer el projecte previst. I com veus, aquí ja es començava a veure que aquí en tenim una i aquí en tenim una altra. Doncs si has de fer aquests 4 carrils d'entrada i de sortida, diguéssim, això s'enganxa amb un salt. Vale. Quan es va tramitar això, una de les nostres esperances era la Comissió Balear de Medi Ambient,
perquè has de fer un estudi d'impacte ambiental i tens que justificar que estàs emprant l'opció manco impactant tinguent en compte les condicions que tenim. Llavors, aquest és l'informe tècnic que es va fer per Stram de Modo i hi ha resultats algunes coses. Això sí, si ho voleu veure, està penjat a internet a la nostra web, però si el voleu ho podem passar, no? Això seria la rotonda dibuixada Viniai, que és aquesta recta que us deuen on no hi ha res. Perquè us situeu cap aquí hi hauria l'entrada de Talatí, hi ha Botano, hi ha Talatí, i després aquí, enmig d'una recta, era on se dibuixava. I d'aquí, l'informe tècnic d'aquesta rotonda diu rotonda inferior ovalada per canvi de sentit en el punt 4,8. Diu, aquesta és una de les actuacions més impactants del projecte. No connecta cap encreuament previ, sinó que es construeix de bell nou simplement per crear un punt de canvi de sentit. El plantejament era, si qualcú vol donar la volta i tornar enrere. Diu, aquesta acumulació d'infraestructures en un entorn rural ben conservat, que a més coincideix amb la capçalera d'un torrent, ha estat desaconsellada per qüestions de seguretat per l'informe emès pel Servei d'Aigües Subterrànies que recomana la ubicació de l'enllaç fora d'aquesta coma. Allà hi ha en aquell tros, si ho teniu present, hi ha un tros que la carretera ja està alçada respecte del terreny, fa com un barranc que passa. És perquè és una capçalera de torrent. Però si tu dibuixes la rotonda inferior de la capçalera de torrent, el torrent per on l'han de fer passar. Aquí va explicant coses, diu, en conclusió, tots els impactes ambientals desaconsellen la construcció d'aquesta infraestructura en aquesta posició. Faré l'informe tècnic respecte de Vinyai. Anem a veure què diu l'informe tècnic de la del Caïdús. Això seria el camí de Rafal Rubí i el Caïdús. Aquí se desviava això i se feia aquest plantejament. Rafal Rubí i el Caïdús diu, aquesta és una altra de les actuacions del projecte que semblen desproporcionades. L'actuació és injustificada, perquè el trànsit que hi ha en direcció al sud no està compensat amb les carreteres generals. Són entrades de circulació molt baixa com per haver de fer una infraestructura d'aquestes tipus. De central a l'Argentina, que és el mateix format, diu, aquest pas inferior i les seves vies d'accés es plantegen dins el llit d'un torrent, parcialment dins una plana geomorfològica susceptible de patir inundacions de manera natural. Per la qual cosa és especialment important preveure uns bons drenatges que evitin que l'ampliació de la carretera es pugui arribar a convertir en un dic de contenció de l'aigua que en el futur provoqui una catàstrofe. Pel que fa a l'ocupació del terreny, l'actuació sembla desproporcionada. Com veus, l'informe tècnic era molt crític amb aquestes coses. Què va passar? Que hi va haver una pressió política brutal com una comissió tècnica de mediament, perquè van fer aquest discurs de dir és que això, si no ho aprovem ara, s'ha perd el conveni, s'ha perd en 30 milions d'euros. Per tant, això s'ha de provar sí o sí i no hi ha temps de refer el projecte. I el tècnic acaba l'informe dient miri, jo ja he dit tot el que havia de dir, la comissió que faci el que vulgui. En un altre cas, el tècnic era dir el meu informe és desfavorable, que és el que podria haver fet. Però acaba dient això. I tenim l'acte de la comissió, on hi ha gent que diu, la presidenta del sistema de regulació ambiental que diu no està clar que amb aquest informe la resolució té que ser desfavorable. Clar, se munta un Cristo allà dintre dient no pot ser desfavorable perquè perdrem el conveni, per munt i per avall. I al final, el president de la comissió de medi ambient, que és un polític de confiança sempre, acaba dient miri, jo faig una proposta que redueixin amb el que puguin. I va quedar així. Com que redueixin el que puguin no vol dir res, concretament, doncs es diuen, bueno, ja han fet reduccions. Ja veig les obres com estan. Bueno, aquest projecte, com us deia, va ser polèmic per molta gent. Arquitectes i enginyers van fer al·legacions, diguem també, que els semblava exagerat aquesta història. El Cercle d'Economia va organitzar un debat en el Club Nàutic de Ciutadella amb diversos experts i tots els experts van dir no em sembla completament exagerat aquesta declaració, no fa falta aquestes coses. Sí. Fins i tot el RAC, que és el Real Club de l'Automòbil, va dir també que veia innecessàries
3 de les 7 rotondes de la carretera general, que són les polèmiques. Si us miram el nivell de tràfic que hi ha a la nostra carretera, són les dades que ofereix el projecte guanyador, els qui s'ha adjudicat, i te diuen, primer d'any que hi ha dades, vehicles lleugers, el 2002 hi havia 11.700 vehicles lleugers, el 2012 n'hi havia 10.300, hi ha menys vehicles que abans, no hi ha una tendència a l'alça. En vehicles pesants, o sigui, camions i coses d'aquestes, 1.054 el 2002, 779 el 2012. Per tant, no sabeu una tendència que tu diguis, bueno, és que aquesta carretera d'aquí 10 anys tindrem aquí un festival de cotxe. No ho sé, les dades seves no són aquestes. L'altra cosa és tema de seguretat. Si la carretera és insegura, no és insegura, no? En temes d'accidents, se sol dir que hi ha 3 variables que són les principals que juguen amb això. Una és l'estat del vehicle, si el vehicle està malament, en mal estat, no sé què, pot ser que tinguis els frenos que falli i no que hi hagi qualque cosa d'aquestes i provoquis un accident. L'altre, que sol ser el principal, és el conductor, per això hi ha accidents a totes les carreteres del món, per grosses i rectes que siguin, i amples que siguin, hi ha accidents, perquè si tu te despistes, te la pegues, no? I l'altra cosa és la carretera. Quan és culpa de la carretera, les estadístiques d'accident t'acaben mostrant que tens un tros que és especialment perillós, perquè si els accidents s'acumulen sempre allà mateix, és difícil que tots els conductors no us despistem allà mateix, no? Llavors, es tracta de veure les estadístiques d'accidents que diuen. Les estadístiques d'accidents, el darrer informe que hi ha publicat, són fa tràfic, Direcció General de Tràfic, ens mostra que el darrer informe que hi havia 2013, a Mallorca hi ha 58 punts negres són punts on repetidament hi ha accidents. No? Perquè accidents n'hi ha a totes les carreteres, com us deia, però si hi ha un accident, un aquí, un allà i un allà baix, i no se repeteixen, no s'atribueixen a la carretera, s'atribueixen als conductors o als vehicles. No? Llavors, Mallorca té 58 punts negres, 58 punts on sistemàticament hi ha accidents. No? A Eivissa en té 21, però a Menorca no en té cap. La carretera general de Menorca fa molta estona que no té punts negres, perquè allà on hi havia problemes de visibilitat i de coses d'aquestes se van anar arranjant a poc a poc, i ara no n'hi ha. De fet, això és un debat que va promoure el diari Menorca l'any 2009 sobre si la carretera s'havia de desdoblar o no, i van convidar el representant de tràfic en aquells moments. Y que el representante de tráfico ha habido una gran evolución en las carreteras en los últimos años. De hecho, en la actualidad no hay ningún punto negro. Això ho deia el 2009. Per tant, és una carretera que no registra problemàtica de sinistralitat. Això no vol dir que no sigui millorable, tot és millorable sempre, però no tenim un conflicte. Bueno, per el tram de Ferreria de Ciutadella, que es va començar a tramitar, no està acabat encara la tramitació, però es va començar a tramitar mentre s'anava adjudicant des de molt long. Llavors, què els hi ha passat? Quan han tramitat a Ferreria de Ciutadella, han hagut de fer estudi d'impacte ambiental també, i els tècnics de la Comissió del Barrenament van quedar molt tocats en la tramitació de molt i aquesta vegada van dir, bueno, ara aquesta vegada ja us podeu pressionar que no fluixarà. Llavors van dir, miri, nosaltres no ens hi podem dir com han de fer les carreteres, però dels terrenys que tenen figures de protecció vostès no poden tocar ni un metre quadrat. Facin el que vulguin. Això és l'exemple de la naveta dels Turons. Ho coneixeu tots. Aquí hi ha carril central d'espera i és un dels llocs més visitats turísticament. Solen dir que és el monument més visitat a Menorca. Per tant, aquí entren i surten autobusos sistemàticament i no hi ha accidents. Tu dius, això és millorable? Sí, tot és millorable, com dèiem, però no hi ha accidents. Perquè és una zona que té visibilitat i tot el que vulgueu. Llavors, aquí, el Consell Insular havia dibuixat una rotonda de doble nivell d'aquestes vies. Els arqueòlegs es van posar a la parra. Els arqueòlegs i una part del sector turístic que deien, home, això és el monument més visitat de Menorca i fotrem aquí un pont de ciment al costat. La taula dels collons. Però com que la Comissió de Medi Ambient havia dit que no podien tocar la zona que té figures de protecció, no els hi cap. I llavors es van dir, bueno, no passa res, això és un punt d'accidents,
ho deixarem tal com està. Només ho farem créixer l'aparcament i això, però això queda tal qual. No us direm, bueno, si això queda tal qual, perquè entre Molló hem de fer extinglar aquest de 4 rotondes. Si això és un pas a més que entren i surten autobusos, compti més caminets d'aquí. Bueno, doncs aquí es va descobrir que el discurs que s'havia fet entre Molló, que deien és que si no fem passos de desnivell, això és il·legal, perquè si ho paga Foment vol passos de desnivell, aquí es va descobrir que això no era bé, perquè aquí ho deixaven tal cosa. I a part dels pressupostos que havies apuntat al principi, Sí. els represarien. Sí, ja no represarem, els pressupostos, sí. Vols que passi? Sí, passa. Això és el tram centrada dels alocs, com des de Ferreries, de Ferreries Ciutadella, Pla Verd, aquí els hi passava el mateix. No podien posar una rotonda de desnivell, perquè no els hi cabia, i llavors aquí no sé si ho repareixen. No passa per nadie. Llavors aquí van dibuixar allò que havien dibuixat a l'Argentina, que dèiem al principi, aquesta gemela lateral, vale? De manera que si tu vens d'aquí i vols entrar, te poses un carril central, entres aquí i te'n vas cap aquí. Que vols fer la volta? Fas la volta aquí i t'incorpores. I en el sentit al revés també. Fixeu-vos que una operació d'aquest estil significa aproximadament 75 metres de llargada, d'intervenció, diguéssim, per 50 metres d'amplada si agafes aquest punt més ample, diguéssim, 50 per 70 metres. Passa. La intervenció que es planteja a l'Argentina té 80 metres d'amplada per 615 de llarg. Són la diferència entre optar per una solució o una altra. Si tu vols posar aquí una rotonda de doble nivell en carrils que baixen i pugen, necessites aquesta intervenció. Llavors això ho va calcular un enginyer. Això és un camp de futbol estàndard d'aquests, 45 per 90 metres, són més o menys 4.000 metres quadrats. Llavors, el consum de territori atribuïble a 4 rotondes situades en sòl rústic serien 35 camps de futbol. Si això ho faguessin amb aquest format més senzill, serien 4 camps de futbol. Per això deia que l'efecte paisatgístic en una carretera no té color en un sentit o en un altre. Llavors, el tema és aquest. Si a qualque banda és imprescindible perquè ens estem matant i no sé quantes i tal, i hi ha que fer una cosa d'aquesta, la fem. Però si això no té justificació, podem fer coses més senzilles. Llavors és això, que se'ls diu macrorotondes o megarotondes, per diferenciar les rotondes normal, diguéssim, veiem que no se justifiquen per l'estadística d'accidents, perquè aquí no n'hi ha, no es justifiquen per el volum de tràfic que ens empararà, perquè són entrades i sortides molt petites, no estaven previstes en el projecte guanyador, el projecte tècnic, i els informes tècnics són contraris. Què se salva? En aquest, sí, tant doncs ara començam amb el tema dels preus. Heu vist que en els convenis, la cadena Maria, posava 7 milions i mig per cada tram. Com que l'enginyer que va dissenyar el projecte que va guanyar sabien quin pressupost es movien. Com que el Consell després decideix incorporar aquestes macrorotondes de 2 pisos, el pressupost se dispara. Un anava a 10 milions i mig oficials, diguéssim. La cosa és que s'adjudica s'obra i al cap d'un temps ja se sap que les constructores estan dient que amb aquest doblez no se pot fer les obres. Ara sabem que demanaven un 38% més de pressupost. I que ho van demanar a les 3 setmanes que va ser adjudicat s'obra. Ho han sabut avui i us comunicat que aquest és el Consell. Ja m'havien dit, estem trobant coses sorprenents. O sigui, tu te presentes una obra, avalues el que t'acosta, fas una oferta més baixa per veure si t'endús. I quan fa 3 setmanes que començat dius, hi ha un error d'un 38%. Això se tradueix en 3 milions més d'euros. Avui en dia, les lleis de contractes de l'administració pública te diuen que en casos molt justificats pots arribar al 10%, però mai en el 38%. Llavors, aquest ha estat un tema complicat
Pots passar? Sí. Aquí l'anterior equip de govern ja va dir això no sé si ho podrem aclarir, i el cas és que Salut s'ha mantingut dient nosaltres si no cobrem més, aquí ens endonem els dits i aquí hi ha moltes coses que estan mal apuntades i comença el debat aquest de si s'ha equivocat el Consell, si s'ha equivocat Salut, si la responsabilitat és a partir de que l'adjudiques, si és quan se dissenya el projecte i aquestes històries molt difícils de resoldre. Llavors això s'ha traduït en una campanya, ja la coneixeu, al llarg de molt de temps, que el sentiment majoritari era dir si hi ha un conveni per millorar la carretera acceptem això, anem a millorar la carretera, però no d'aquesta manera, perquè si fem coses sobredimensionades entenem que se m'ho gira en contra, no és una millora. I això són alguns lemes d'aquests que es van veure que eren divertits. I no hi falten doblers i sobren obres desproporcionades. Després passen aquestes coses, estan aquí val més d'1 milió d'euros cada macro-rotonda d'aquestes, a part de l'expropiació que ha significat. Llavors, hi ha dues per altres coses. Passa. No vull una carretera més gran, vull una illa millor. A mi queda dir, el progrés, s'ha d'entendre que com més grosses feines les coses, més progressant, i els moments que ja ho poses en ment. Passa. Això són accions que hi ha hagut, s'ha fet molta cosa, d'informació. Joves de Barcelona, aquí pel territori, van organitzar una manifestació que també va tenir molt bona resposta. I nosaltres ara el que estem demanant és que, ho hem demanat sempre, que faguem una carretera que pugui ser un exemple d'excel·lència paisatgística. Si Menorca, reserva de biosfera, i fem aquesta aposta de diferenciar-nos per aquest tema, entenem que la carretera ha de ser un exemple d'aquest estil. Jo no sé si heu visitat zones d'aquestes, tipus la Toscana o llocs d'aquests que tenen nom per el tema paisatgístic. Les carreteres de la Toscana encara tenen arbres a cada banda des de fa 100 anys o més que van sembrar, ni els abolen els arbres aquests. Tu al·lucines quan passes per allà, que són carreteres normaletes com aquesta, diguéssim, o més estretes. I ningú es queixa, perquè saps que vas allà a disfrutar del paisatge. De les informacions que han sortit avui, el que sabem és que la Salut se segueix mantenint, que si no els donen més doblers no els interessa aquest tema. El Consell ja els ha dit que més doblers no li donarà, encara que doblers no n'hi pot donar. I que llavors el que es farà és una reacció dels contractes per impossibilitat d'execució. La desavinença aquesta entre unes coses i les altres ha fet que a falta de 2 mesos, o sigui, l'obra havia d'estar entregada d'aquí 2 mesos, havia d'estar acabada, i hi ha un 20% de l'obra feta només, falta un 80% per fer. Per tant, també saben que és impossible complir això, i s'ha arribat a la conclusió entre el Consell i el Ministeri que això és una obra d'impossible execució amb aquestes condicions. Llavors, el plantejament és rescindir el contracte i fer un projecte nou. Aquí és on hi ha tot el fandango jurídic, però això encara no està acabat. En principi, com que Salut sap que se'n donen els dits amb això, ells no insisteixen tampoc que se'ls pagui tot, no? Ells demanaran que se'ls pagui tot el que puguin, tot el que puguin justificar si el que han fet, se'ls hauria de pagar. Perquè tot això que està fet, expropiat i tot això, ja està fet. I això se'ls hauria de pagar, però no se'ls té que pagar més que el que han fet. Perquè ells mateixos reconeixen que no ho poden fer sola. Una cosa és que renunciïn, que no poden, i l'altra cosa és que diguin, mira tu, deixeu com està, que no en volem més. En aquest cas hi hauria més d'indemnització, se suposa, no? Perquè potser dius prou. O si ell mateix diu que jo no podré acabar. Este tipo de desavisados implica algún tipo de responsabilidad civil por parte de quien haya decidido hacer estas cosas y las haya permitido y haya transformado el proyecto original en lo que salió, sí. O no passa nada? Jo crec que hi haurà responsabilitats que segurament seran més tècniques que polítiques. Perquè aquí hi ha hagut tota una sèrie de tècnics que han fet informes favorables quan han fet informes desfavorables.
I responsabilitats polítiques, no sé si n'hi ha responsabilitats polítiques, jo crec que ja n'hi ha hagut. En les eleccions, ja es va veure, el Consell va tenir un vot de càstig important. Sí, pero alguno tendría que ir a la cárcel. Això ja és codi penal, és una altra. Claro. Hay un general por ahí. I llavors, i a partir d'ara, quin escenari s'ha dibuixat? Llavors, l'escenari que s'ha dibuixat ara és, perquè això que deia en Llorenç, tu pots rescindir el contracte, però jurídicament no el pots rescindir de mutu acord. Perquè de mutu acord, com que en aquest país n'hem fet de tot color, es veu que moltes vegades s'han rescindit de mutu acord simplement per l'objecció de doblers. I llavors això ara no t'ho permet. Tu tens que demostrar que jurídicament això és inviable i que hi ha hagut una sèrie d'incompliments. I això és bastant fàcil de demostrar. Perquè segur que si aquest és per ser resoldre en aquest moment. El cas de seguretat analitzat com entrega sobre el temps. Bueno, però això serà la negociació que no s'ha acabat encara, perquè supos que ells ara demanaran 150 i tu n'hi diràs que n'hi dones 30 i ja veurem on s'acaba. Que està fet aquella cosa de la ciment, i no pensaràs tornar... Això s'ha de definir amb el pròxim projecte que es dirà. Perquè ara es tracta de rescindir aquesta adjudicació d'obres. Aquest projecte quedarà aturat. L'única condició, el Ministeri de Foment diu que és bastant clar aquest tema, l'única condició que posa és que els temes de seguretat quedin aclarits, que no deixem frases i pugui caure, coses d'aquestes, els temes que quedar ben aclarits des del punt de vista de seguretat. El que més serà objecte d'un nou projecte. Això vol dir que curs i... Sí. Ahora, las obras continúan. No se perd els doblers, el conveni... Perdona, no se perd. la salida de llum, pero eso sí que es... Espera, no xerreu en paral·lel, por favor. Hi ha hagut un ajornament fins a 2018. Sí. Sí, vale. O sigui, no sé si va ser l'Escusell va anar a Madrid per mostrar el disc com estava el tema i demanar una pròrroga més, perquè ja us he dit que són no sé quantes vegades i a Madrid els he dit al centre, bueno, jo si no m'ha demanat un mes doblets m'ho dono una pròrroga i tenim fins de 2018 en teoria per tenir tota la carretera feta. A mí, una cosa que me preocupa y es que imagino que se reformará el proyecto, pero hay una cuestión, por ejemplo, qué pasa en la rotonda, las obras que se están haciendo aquí, porque imagino que se habrá de retrotraure a la situación anterior y el mal ja està fet aquí, a la màquina aquesta. Vull retornar a la situació d'origen, això si el projecte canvia, jo no ho veig factible, no l'acabo de veure. No ho sé. Sobre el projecte que es farà no el sé encara tampoc. Crec que no el sap ningú a hores d'ara. Supos que es tornarà a convocar un concurs per dir, mira, tenim aquest merder muntat aquí damunt, propostes per com el solucionaríeu i s'elegirà. Jo penso que ells, l'equip de govern va pensar que trauria un benefici electoral fent això. El Partit Popular tenia un sector de gent que volia el desdoblament de la carretera, volia 4 carrils per tot. Com que ells sabien que el desdoblament no es podia fer, perquè un desdoblament de Mo fins a Ciutadella, jo dic que menys de 900 milions no ho fas, perquè s'han fet desdoblaments a Silla d'Eivissa en una cosa semblant de Mo a Bo va valer 240 milions. Per tant, és impossible. Si tu has de Master, tirant avall 800 milions i tens 30, ni tu contents. Llavors jo crec que ells el que van fer va ser dir, bueno, anem a fer alguna cosa que aparenti. Que seria una carretera, perquè no tothom té la mateixa sensibilitat. Hi ha gent que diu, ostres tu, mira, quina intervenció, això serà segur i serà no sé com. Hi ha un sector de gent que li agrada això. Doncs jo penso que ells, l'aventura que van fer era que traurien un rendiment polític de fer això. Que no ho han tret, està clar que no ho han tret. I després podem fer totes les hipòtesis que vulguem. Com més grossa la carretera, més costes el projecte i més doblers participen les constructores que hi participin. Però això vol dir que el projecte s'ha canviat per això, no ho sé. Això de cadascú pensa el que vulgui, però que no tenim proves, m'entens? Aquí, és a dir, jo crec que les hipòtesis, cadascú pot fer les que vulgui, de la documentació que hi ha, sí que està clar que de vora Biniai
estava prevista una planta de viatges, de residus d'obra, que és propietat, l'accionista majoritària és el mateix constructor que està fent la carretera, i això quan va sortir exposició pública, perquè nosaltres seguim aquests expedients i presentem al·legacions i també, nosaltres els diem no fagueu una nova planta de viatges en sòl rústic, la feis totes les que vulgueu, però els feim en sòl industrial, perquè vam ampliar el polígon i tenim una zona enorme de sòl industrial que no l'aprofita ningú. I ja hi ha tots els serveis fets, entenem que no té sentit empastar sòl rústic quan tens això fet a 1 quilòmetre. Llavors, amb aquest raonament vam anar a consultar l'expedient. Llavors, la primera vegada que va sortir exposició pública aquesta planta de triatges, el principal problema que tenia era que el Consell els deia, molt bé, si vostès volen fer aquesta planta de triatges, han de pagar una intervenció de la carretera perquè això implica entrada i sortida de camions. Llavors han de fer un projecte, han de demostrar que aquí hi haurà una entrada i sortida de camions correctes, si han de fer carrils afegits els afagin, si han de fer passos soterrats els afagin, però això va a càrrec dels promotors. Això se planteja com a al·legacions i de més, aquest projecte queda aturat, surt el projecte del Consell Insular, diguem que fan aquesta macro rotonda allà i tal, i la pròxima vegada que surt el projecte de triatges diu bueno, i aquell requisit de la carretera queda solucionat amb el projecte que està fet el Consell Insular. Genial. Doncs esclar, si tu mires totes les seqüències i dius, bueno, aquests senyors havien de gastar un raig de milions per adequar la carretera i ara no només els gastaran, sinó que els cobraran. Però això vol dir que s'ha fet per això, aquí jo no ho tiro. Tot el conflicte que hi ha hagut, les 3 rotondes que han estat molt contestades són les 3 del mig. Per què? Perquè aquí sí que tens una entrada principal, és una entrada a un poble, el tercer poble de Menorca, que tens el polígon industrial, la sortida cap a Mo està dins una volta, a una zona ràpida, per tant aquest és un d'aquests punts, que encara que no sigui un punt negre, tothom entén que es podria millorar la seguretat. Llavors, sempre es va dir, bueno, si hi ha que acceptar alguna d'aquestes de doble nivell, que sigui aquesta. Aquestes 3, tota la gent que s'ha mobilitzat, diguéssim, veu molt clar que no es poden acceptar. Quina és l'alternativa a una cosa de doble nivell? Aquesta. Si no fas una rotonda grossa, que la gent freni i entri, no solucionaràs els problemes. Llavors, aquest és un debat de si el poble de l'O vol tenir més opcions de connectivitat en la carretera o no els vol tenir. Perquè, efectivament, Ferreries, ja sabeu, quan ens van fer la variant, un sèrie de comerciants que van dir, hòstia, que quedat de veles, perquè no passa ningú. Però això dic que és un tema de municipi, de l'O, en tot cas, que planteja. Però no només això, jo crec que és molt més impactant la rotonda aquí baix que no la rotonda, per molt gros que s'hagi de fer el rolo de superfície. No, impactant està clar. Per 2 motius molt clars, a nosaltres ens convé molt més la de dalt que no la de baix. Només el projecte no és igual, no? La d'aquí no era igual que les altres. Sí, per l'estil. Sí, per l'estil. Era més grossa aquesta. Diguem, aquí no s'aixeca. Sí. Sí que s'aixeca. Bueno, bé, depèn. Hi ha trossos que tu pots davallar i trossos que pots aixecar, però al final acabes condicionat pels temes d'aigua sempre. És a dir, pots davallar fins a cert punt. Per això aquestes dues de mig no sabien molt bé com es resoldrien, perquè no poden davallar més. El forat que ja ha fet ara, em sembla que va per baix. O fotem una piscina municipal. Bueno, jo crec que tot és revisable en aquests moments. Aquí s'ha tret un raig de camions de terra, però tota la terra està a les rotondes aquestes d'aquí. Està a l'Argentina o està a Beniai. Per tant, si aquesta no es vol fer d'aquella manera, la terra es pot tornar, entens? O s'haurà de posar a una altra banda, no ho sé. De totes maneres. Sí. Suposo que vol dir com a organització, igual que heu estat darrere abans i estareu darrere ara. Sí, nosaltres fem comptes seguir el procés exactament igual que l'hem seguit fins ara. El que passa és que el que us dic és això. Aquesta té uns condicionants de seguretat que no tenen aquestes. Llavors, així com aquí podem pensar en solucions molt més senzilles, aquí la solució és més complexa. O fem una sortida soterrada, tipus el que hi ha al Pilar allà per sortir cap a l'esquerra, o fem una cosa d'aquest estil. Sí, perquè si no hauríem de desplaçar la sortida molt en fora, perquè es tenim damunt una volta, una zona superràpida. Llavors aquest és un d'aquests casos que segur que demanen informes
plantejant en aquest tema. Diu, bueno, aquí hi ha un problema de seguretat que s'ha de solucionar. Llavors és un tema de debatre aquí. Quan va començar a sortir el debat aquest de desdoblament i tal, es coneix fa. Vam fer tot un anàlisi de la carretera, vam fer un cicle de xerrades i de més, i va venir molta gent, transportistes i de més, i vam fer una relació de punts que necessitava millorar. I aquests dos punts estaven com a prioritaris, perquè efectivament són molt perillosos, perquè tu trobes allà turistes que també passaven exactes setmanes es turen a la carretera per entrar a Torresolí i tenen cotxes de davant, i tu no, molta gent no s'espera que ja trobaràs un cotxe aturat de música carretera. És una entrada Sí. Pensava al final, el tema de seguretat sempre està molt lligat a la velocitat. Aquesta carretera que us deia que es va fer a Eivissa, que és entre Eivissa i Sant Antoni, que ho coneixeu, sí, que deia, veu, que penso que és com Ferreria i Ciutadella, és un poquet més llarg que entre Molló. Se va adjudicar per 240 milions d'euros, totalment, em va costar un fotrau més perquè era l'època de Jaume Mata, era molt més gros, però aquesta carretera té 6 punts negres. Una carretera desdoblada, feta per seguretat, amb totes les condicions té 6 punts negres. Perquè és una carretera tan ràpida que a més, és el pitjor que pots fer a Eivissa, que és una illa de puerca permanent, molta gent que va a Eivissa i va per fer 5 dies sense dormir, no? Llavors la combinació d'aquest tipus de turisme amb una carretera ràpida s'està convertint en una carretera més perillosa que abans. Vull dir que els temes de seguretat moltes vegades s'ho tenen que replantejar. Les estadístiques mostren el que mostren. Jo penso que el gran problema que hem tingut aquests 30 anys enrere és que hi ha hagut molt poca mobilització ciutadana. I per això s'ha acabat com s'ha acabat, amb aquest descrèdit institucional i tal, perquè al final ningú sabia res, no? O molt poca gent, però nosaltres les mateixes cares, no? Llavors, aquest és un tema que hi ha que fer. En el cas de Torralba, nosaltres vam proposar que el carril bici no el feguessin aferrat allà, sinó que el feguessin aferrat a la paret i deixassin enmig un tros de vegetació, era més segur per ciclistes, i molt manco impactant des del punt de vista del paisatge. Ens van dir que no es podia, els enginyers van dir no, però això és un error, no sé què, els metges coixines, no sé quantos, igual que no sou enginyers, i per tant, molt bé. L'altra cosa que una altra de les coses que vam al·legar era el tema de passos de fauna. Nosaltres sempre dèiem que quan se facin carreteres, que se condueixin la fauna perquè passi per davant en vez de passar per damunt. Quan faig sobre, això no significa res econòmicament. Fixeu-vos perquè vegeu com van les coses a vegades. I allà la Comissió de l'Àrea d'Ambient també va dir sí, s'ha de aprofitar cada vegada que es faci una carretera, s'han de fer conduccions de fauna perquè passi per baix. Pots aprofitar les aigües, els adaptes, hi ha moltes maneres de fer. Però una de les claus és que en els portents que donen a la carretera els animals no puguin sortir, que és per on surten normalment, perquè tenim paret per tot. I llavors en aquests passos s'havien de fer barreres canadenques, els passos aquests amb barres de foc. I no em deia, sí, cap problema, tots els passos amb barreres canadenques, tots al costat i no sé quantos, i provar per la Comissió de l'Ambient i més. Bueno, què fan? El constructor que se presenta, el mateix que està fent el tram de Molló, el Mando Sobra de Torralba, la primera fase aquesta, va dir, com a oferta, en el Consell va dir jo faig un preu més baix i a més, aquests passos que voleu fer canadencs els faig jo a compte meva. El Consell no haurà de pagar res. Una cosa i l'altra se van dur sobre. Nosaltres anàvem, ens diuen, s'ha aprovat i no sé què, molt bé, qualque cosa que conjugui. Al cap d'2 mesos anàvem a veure i dic, no n'hi ha cap aquí de canadencs. Forçàvem una reunió, que no era gens fàcil fer reunions amb aquest equip anterior, i ens diuen no, però el constructor va dir que ho faria tots ells, i sí, però no té cap, què està passant aquí? I es tirava de fil, i al final ve la tècnica de torn i diu no, saps què passa? Que el constructor diu que ha ratllat uns propietaris i que no hi ha cap propietari que els vulgui. Ells se van dur sobre, diguem que estalviava sobre però no pagar res, perquè no n'ha fet ni un. Llavors, si tu no pots estar allà i seguir aquestes coses que el parranda és un gol darrere l'altre que te fa aquesta gent, perquè són superespecialistes en guanyar doblers de per tots els rincons.
¿Qué le parece? Els governs solen ser conjunturals, hi ha govern uns, hi ha govern uns altres, se'n varia un poc, se'n varia molt. Lo interessant és que la gent tingui opinió, perquè si la gent tomet opinió i se reflexiona i se decideix un model, això té força ara i d'aquí 10 anys. D'acord? Molt bé. Moltes gràcies.